En cierta manera se podría decir que esta exposición se parece a una antológica, pero lo que nos interesa es que Miró fue un artista con compromiso político, ético y social, y que eso no es una cosa que empezó en cierto momento, sino una cosa que caracteriza toda su vida. Miró és un artista que mai és indiferent als fets que passen al llarg de la seva vida, i de fet prou importants al llarg de la història del segle XX. Així tenim la primera època de 1917 fins al 1926-27, en què Miró realment aposta per una catalanitat amb caire internacional, una segona etapa que aniria del 1934 fins al 1940 amb el període de guerra. Quina és l'actitud de Miró durant aquest període, que probablement és quan més clarament Miró té un compromís polític, i a les acaballes de la dictadura de Franco. Miró empieza ya a tener una visión muy compleja de lo que quiere decir ser catalán, pero que también, como siempre, hay una visión de lo que quiere ser humano, el ser humano. La Fundació, diguem-ne que històricament i en els darrers anys ha cregut molt convenient posar en marxa tota una sèrie d'eines. Una d'elles, per exemple, és la Viquipèdia. Aquests articles de Viquipèdia es troben en unes obres de l'exposició amb uns codis QR, a través del qual el visitant llegeix aquell codi QR en el que hi ha un article d'un viquipedista sobre aquella obra determinada. I de l'altra banda hi ha una aplicació molt interessant respecte a un itinerari per la Barcelona mironiana. A part d'això, tenim una nova guia multimèdia. En aquest sentit, facilitarà que el visitant pugui aprofundir, que en definitiva ja dic, és aquesta comunicació, aquesta difusió i aquesta major formació del visitant el que finalment la Fundació Miró busca.